Benvinguts tots a Òmnium Cultural. Us vull presentar una mica el projecte Relats al qual assistim avui a aquesta xerrada. És un cicle itinerant de conferències que té per objectiu que la gent pugui parlar de les seves pròpies experiències, les seves vivències i les realitats que els toquen més. També sobre les vivències d'altres persones que ens són properes però de les que normalment no parlen els grans mitjans. En sabem coses a casa i les sabem d'oïdes perquè són amics nostres i de vegades no es reconeixen prou totes aquestes activitats que ha fet gent que ha fet créixer la ciutat. L'hem plantejat com a cicle itinerant perquè s'estructura també al voltant de les entitats que l'acullen. És a dir, sempre té alguna relació amb la Sala Santa Llúcia, amb l'Orfeó, que han sigut altres dels receptors de les xerrades, amb el Brevium, per exemple. Intentem que persones vinculades a aquestes entitats doncs, també siguin els participants en cadascun dels cicles que són mensuals. I també els nostres convidats sempre tenen alguna cosa a dir, perquè ens expliquen històries que són vives en aquell moment, que no és una cosa acadèmica, no és una anàlisi, sinó que és un sentiment. En la nostra imatge, la imatge del cicle, és un arbre en què hi ha inscrites les quatre barres i el nom del Baix Camp. Aquesta imatge, que va ser creada durant la transició, ens l'estimem molt i el grup de persones que formem les Relats, que som molt variades, doncs ens l'hem fet com el nostre propi logotip perquè creiem que representa també el que a nosaltres ens agrada de formar part de Reus i del Baix Camp i el que nosaltres volem expressar també amb el cicle de conferències. Era el logotip del grup d'estudis comarcal que s'ocupava d'estudiar i difondre experiències de la gent del camp i volem recuperar aquest sentiment col·lectiu i posar-lo una mica al dia. Finalment volem agrair a l'Òmnium Cultural que ens acull i també a totes les altres entitats que es fan ressò de la proposta i que ens ajuden deixar-nos aquest espai i donar publicitat també a les xerrades. Podeu recuperar totes les conferències del cicle Relats tant al Facebook, que és el puntal per explicar una mica el nostre projecte, el Facebook de Relats, que és un Facebook obert en el que pot entrar qualsevol persona, com a la nova ràdio que emetrà aquesta xerrada, per, si la voleu recuperar, i també la penja per internet. Bé, sense més preàmbuls, us deixo amb el conferenciant d'avui, que ens explicarà la història de la família Bastida. Moltes gràcies. Bona tarda, som el Martí i la Joana, els fills del Ramon Massip. El nostre pare es dedica al món de l'audiovisual i té l'empresa MAPS al carrer Galera des de fa 30 anys. Els seus avis s'han dedicat a les sabates i ho segueixen fent la seva mare i dos dels seus germans. I això és el que us ve a explicar ell a continuació. Bona tarda. Espero que sigui més fàcil del que pensava perquè veig que estic una mica així entre família. Espero. Vaig començar a escriure, ara em sap greu, perquè us conec i penso que potser vaig escriure massa. Tampoc no em vull fer pesat si veieu que en algun moment s'allarga el tema, m'aneu tallant. Bueno, quan l'Isidre em va proposar venir a fer aquesta xerrada, el primer que em va venir al cap va ser l'arbre genealògic de la meva família. I sempre m'ha costat saber qui era el tiet del germà de l'avi, el pare de la mare de l'àvia o el cunyat de la cosina segona de Barcelona. Certament una mica de mal de panxa em va agafar, però no vaig saber dir-li que no. Aquella trobada amb l'Isidre, de totes maneres, m'ha servit per descobrir coses de la història de la meva família i de la nostra ciutat que fins avui desconeixia. Per exemple, no sabia que la porta principal de l'Ajuntament, l'any 1923, es va substituir per l'actual i que l'antiga, la que veieu a la fotografia, aquesta porta,
ara està col·locada al carrer Aleus, o sigui, a la part del darrere de l'Ajuntament de Reus. En aquesta porta s'hi pot llegir l'any de construcció de la casa, que data el 1601, o sigui que estem parlant de fa 417 anys. És curiós, quan comences a buscar una mica la història, no que t'adones que edificis que estan al costat de casa i que tenen 400 anys. Us imagineu, per exemple, que la webcam que vigila la plaça del Mercadal a vista d'ocell hagués estat connectada durant tots aquests anys? Podríem anar enrere en el temps, avui, i aturar el calendari on ens vingués de gust. Segur que passaríem més d'una estona observant els canvis que ha sofert la plaça al llarg de tot aquest temps. En canvi, difícilment trobem fotografies de la ciutat de Reus de 100 anys enrere. No? És una mica quan te diuen per venir a explicar coses de la teva família i dius, bueno, de quin any hem de començar? No? Dius, costa una mica trobar el material. No? Altres descobertes que he fet buscant informació també està que l'Ajuntament, que coneixem avui, no ha estat sempre a la plaça del Mercadal. Abans del segle XVI era on avui hi ha el campanar de la Prioral i les peixateries velles. O també m'ha cridat l'atenció que sobre l'any 1900, des del segon pis de l'Ajuntament, hi sortia una passarel·la de fusta que comunicava amb la Casa Alba. La Casa Alba és la casa que avui és Pinyol, la casa que hi havia abans era la Casa Alba. Així aquesta casa, la Casa Alba, servia per allotjar autoritats que venien de visita a Reus. Aquestes són algunes de les curiositats que he descobert cercant informació per esbrinar quines són les arrels de la meva família. El meu relat, que avui us vull explicar, se centra principalment en la tenacitat d'unes persones que van aconseguir construir allò que es van proposar un dia. I per posar-nos en context de l'època, i com que sóc més d'imatges i de vídeos i no tant de paraules, començarem visionant un petit documental sobre la ciutat que vaig realitzar per al Museu de Reus i que ens parla del Reus del segle XIX i principis del segle XX. Trens de viatges a 8.000 seients, una de les primeres ciutats on apareixen les bicicletes, la segona ciutat del país en nombre d'habitants, on s'organitza el primer certamen socialista de l'estat espanyol. Reus és una ciutat que avui és la segona meitat del segle XIX, una societat dinàmica i burgesa que es converteix en centre d'irradiació cultural i política per tot Catalunya. Reus, segle XIX, bressol de genis. És el 1862. Als salons del Centre de Lectura s'exposen pintures dels artistes de moda del moment, tots reusencs. Són Marià Fortuny, Baldomer Galofre i Josep Tamiró, sorgits del taller de dibuix de Domènec Soberano, també comerciant de vins i el primer elaborador de cava de la ciutat. De la seva escola en surt també Josep Llobera i Bofill, de gran prestigi pictòric i també integrant del Cercle Fortunyà. Marià Fortuny és ja un artista consagrat, que ja de jove viu a Roma. És llavors que la premsa comença a parlar com una glòria local. Nuestra patria puede grabar ya en letras de oro el nombre de otro de sus hijos, eminente artista que en joven aún asombra al mundo. Galofre, Llobera i Tamiró també aconsegueixen reconeixement en els cercles artístics. Però és Fortuny qui es converteix en un dels artistes europeus més cotitzats del moment i localment és elevat a categoria de llegenda. A París, l'amant de Napoleó III, una gran col·leccionista, paga 70.000 francs per la seva obra La Vicaria. Mai una obra d'un pintor en vida havia arribat a cotitzacions tan altes. És l'altra personalitat de la ciutat que els reusencs segueixen a través dels diaris. Nascut el 1814, Prim és un militar i polític molt influent a l'època. Comte de Reus i vescomte del Bruc, fou nomenat capità general de Catalunya. A mitjan de segle, coincideix amb Marià Fortuny a la guerra hispano-marroquina. Fortuny n'és el cronista gràfic i Prim comanda les tropes espanyoles. La premsa reusenca se'n fa ressò.
Debemos estar orgullosos de que sea un hijo de Reus, el bravo general que tanto heroísmo ha demostrado en los campos de batalla. Y que un hijo de Reus sea también el distinguido artista que con sus pinceles debe perpetuar esta gran lucha. I a la memòria queden les batalles de Tetuán i Manres, immortalitzades pel pintor. Prim, més endavant, serà l'ànima de la Revolució del 1868, que havia d'enderrocar Isabel II i que el convertia en cap del govern espanyol, fins que un atemptat acabà amb la seva vida el 1870. Els reusencs segueixen aquests esdeveniments a través de la premsa, on li presenten tots els aspectes de la vida quotidiana. En l'últim cas del segle XIX, s'editen a la ciutat fins a 4 diaris a l'hora. I és llavors que Reus també veu aparèixer el primer en català que es publica fora de Barcelona. El dinamisme de la premsa es complementa amb la fundació d'associacions molt atentes a tot allò que fa olor de novetat. Encara que el programa educatiu a l'època és molt migrat, l'ànsia de cultura i l'afany de vida social impulsa la fundació de nombroses societats. És llavors que neixen entitats que segueixen sent emblemàtiques avui dia. El Círcul dels Senyors, el 1852, o el Centre de Lectura, empès per un grup de menestrals, el 1859. Altres societats desaparegudes com la Joven Literària, el Liceo Instructivo o el Ateneo Artístico imparteixen classes i promouen certàmens i exposicions. La ciutat aspira a la modernitat i ho fa amb entusiasme. L'Olimpo és una altra de les grans entitats de l'època. A final de segle, als seus salons s'hi fan sessions de fonògraf que atreuen una gran quantitat de curiosos. El primer gimnàs de la ciutat obre portes el 1862, poc després que a Barcelona ho hagi fet el primer del país. Reus és una de les primeres ciutats on es veuen bicicletes. El ciclisme entès com el súmum de la modernitat. Les associacions impulsen la construcció de nous teatres. El Círcul el dedica al pintor de moda, Marià Fortuny. Anys més tard, el Teatre del Centre de Lectura portarà el nom de Joaquim Maria Bertín, poeta, intel·lectual i traductor de Charles Darwin. Com a conseqüència dels canvis en la societat i les mentalitats, les festes es transformen. Amb el ferrocarril, el carnaval reusenc atreu a milers de forasters. La festa esdevé espectacle i compta amb la participació de les nombroses associacions locals que reflecteixen els estaments i la diversitat ideològica de la societat reusenca. Reus compta amb una alta burgesia que consumeix béns artístics, mentre que els menestrals també mostren afició per les belles arts. I és que en la segona meitat del segle XIX, la ciutat és encara una potència industrial en què el tèxtil ha substituït la producció i el comerç de l'aiguardent com a motor econòmic. Tot i això, les cases exportadores al vi són en el seu moment àlgid. La indústria reusenca és diversa. Hi ha una constel·lació de petits tallers artesans, empreses transformadores de productes agrícoles, fàbriques d'oli, de sabons, de sopes, i una indústria cotonera ocupa milers de treballadors. Però aquest també és un món en ple camp. La modernització industrial avança a un ritme molt intens i Barcelona accelera més i més. Tot plegat fa que, a final del segle XIX, els fonaments econòmics de Reus trontollin. La crisi de la indústria tèxtil i la del sector agrícola, arran de l'arribada de la filoxera i la caiguda de l'activitat vinatera, castiguen fortament la ciutat. L'economia es reorienta cap a l'activitat comercial. Malgrat això, el potencial econòmic de la ciutat és gran i al tombant del segle s'inaugura la seu del Banc d'Espanya. El desenvolupament industrial ha fet sorgir una classe treballadora que s'organitza o lluita pels seus drets. La ciutat ha vist néixer el primer sindicat el 1839, de manera simultània a Barcelona. Tot és en audició, i les idees
dies de progrés troba el terreny lliurat. La revolució de setembre de 1868, que suposarà la fi del regnat d'Isabel II de la mà del general Prim, té greus conseqüències com la instauració del matrimoni civil abans que es registri en nivell estatal. Aquest és també el Reus on mestres com Teresa Mañé i Joan Montseny obren una escola laica i mixta que en pocs anys reuneix més d'un centenar d'alumnes. Una ciutat d'ideòlegs obreristes amb un enorme ressò arreu de l'Estat i d'Europa. Reus es converteix al final del segle XIX en un centre clau en l'expandiment de les idees catalanistes. La primera ciutat del país que celebra després a Barcelona la Diada de Sant Jordi i que compta amb personalitats catalanteres. És el cas de Pau Font de Rubinat, un advocat i bibliòfil que mentre és alcalde impulsa el gust pel modernisme i que troba ple suport en l'arquitecte municipal Pere Caselles i fins i tot en Domènec Montaner, amb qui manté una estreta amistat. Són els anys en què es projecta l'Institut Pere Mata i l'espectacularitat del modernisme comença a transformar la ciutat. Reus torna a tenir poder capital en aquest moviment cultural cridat a reorientar la renaixença del país. I no tan sols per la transformació urbana de la ciutat, sinó perquè en destaquen el grup modernista de Reus i artistes com Hortensi Güell en pintura o Josep Balaguer i Pere Cavaller en literatura. Però el modernisme és ja un corrent que no evolucionarà amb tota la seva força fins al segle XX. Amb l'esclat del modernisme, però, Antoni Gaudí no és profeta de la seva terra, que ha apostat per l'altre gran arquitecte del moment, Domènec i Montaner. Gaudí a Reus no passa de projectar-hi una reforma del Santuari de Misericòrdia que mai no s'arriba a materialitzar. Però Gaudí esdevindrà al capdavall, anys més tard, l'últim mite reusenc. Un arquitecte innovador que contribueix a consolidar la idea de Reus com a bressol de personalitats singulars, com han estat Fortuny o Prim, sense oblidar-se d'artistes com Tamiró, Calofre o Lluera. Des del mateix moment de la seva mort prematura el 1874, als 36 anys, Maria Fortuny és homenatjat per la seva ciutat. És el mateix que passa amb el general Joan Prim, mort 4 anys abans. En tots dos casos, els seus homenatges es prolonguen durant el segle XX i fins als nostres dies. Les seves són personalitats significades, sovint idolatrades amb passió i desmesura. Fins tots d'un segle XIX, que avui dia són recordats en museus i espais com el Gaudí Centre, on hi ha carrers i places amb el seu nom, escoles, teatres. I a Reus, amb la bandera per projectar-se a cara enfora, com una terra de personalitats singulars que formen part del patrimoni que la ciutat vol mostrar al món. Baixa la veu, sí. Bueno, una mica era perquè ens posicionéssim en una època determinada, no? A finals del segle XIX i principis del segle XX, que, bueno, com veureu, ja a principis del segle XX és quan van néixer els avis, no? Si alguna cosa uneix els Bastida, està clar que són les espardenyes en majúscula. Bé, d'una part de la família, a l'altra part els uneixen més els formatges. A casa hem esmorzat, dinat i sopat espardenyes durant molts anys i encara ho fem. La diferència està en que abans aquestes espardenyes les feia l'àvia, i eren fetes a Reus, i ara les fan a la Xina. Aquest fet m'ha fet pensar molt i estic convençut que aquest petit detall és en el fons el que provoca que la societat sigui tan diferent avui de la de fa 50 anys. És aquesta la llavor de la globalització. A mitjans del segle passat podíem viure amb el que produïem i el que no teníem ho aconseguíem de l'intercanvi amb altres indrets. Segur que és molt més emocionant vendre l'espardenya que tu has confeccionat que no pas la que ve en un contenidor des de l'altra punta del món. Sempre m'he fixat en la cara de felicitat, per exemple, quan vaig a la verdureria de la noia que em despatxa, que em diu aquestes cebes són molt bones, me les porten de Riudoms, o aquests tomàquets són de Montbrió i són excel·lents. No? En canvi, quan veig que li canvia la cara quan em diu les maduixes venen d'Almeria, però bueno, clar, si voleu maduixes en aquesta època, d'algun lloc o altre han de venir. No? I sempre penso, per què s'excusa, no la dependenta? Dic, bueno, doncs és ben fàcil, s'excusa
perquè la gent valora i estima la seva terra. I bueno, ens agrada més el que ens és més proper i el que és de casa nostra. Doncs per això, quan l'àvia anava a vendre les espardenyes que l'àvia feia, les venia amb estima i per això en venia tantes, suposo. Dubto que els comerciants d'avui, que venen camions plens de roba, camions que venen de l'altra punta del món, hi posin el mateix entusiasme que hi posava ell. Si ens fixem, ens adonem que cada cop la societat és més autòmata. Vol dir que imita els moviments dels éssers animats, fan tasques repetitives, o fem. Quan algú s'estima la seva terra o estima la seva feina, mai actua d'aquesta manera. A la cara de la gent, a la cara, es nota quan fan allò que els agrada fer o quan actuen per obligació. Heu vist mai el Jordi o a la Montse vendre un parell de sabates? Doncs ho fan molt bé. Difícilment se'ls escapa una venda. Estic segur, per exemple, que el senyor Xavier García Albiol no en vendria ni un de parell de sabates. Doncs bueno, es tracta d'això, no? Es tracta de fer les coses amb passió i amb la teva millor cara. És com quan un es presenta unes eleccions per dirigir un país que no s'estima. Penso que és impossible que ho faci bé. El que passa avui al nostre país és un perfecte reflex de la realitat, no? Hi ha diverses tipologies de polítics. Tots defensen Catalunya, però l'estima que tenen pel país no és la mateixa en tots els casos. Hi ha matisos que fan que la visió que aquests polítics tenen per la terra sigui completament oposada. Estic convençut que en el fons estic parlant de les mateixes sensacions que tenia l'avi quan anava a vendre sabates, o la d'aquells polítics que es passen sobres amb diners. Uns van fer créixer el negoci perquè se l'estimaven i altres han de robar perquè no saben estimar. Tot això ho explico pensant en la globalització, no? Perquè fa 100 anys no se'n parlava de globalització, no existia. Cada regió, cada zona consumia allò que produïa i no es necessitava allò que no es tenia. Avui fem just el contrari, consumim allò que no produïm i necessitem allò que no tenim. Si ho analitzem fredament, és com si ens haguéssim tornat una mica bojos. Era molt més fàcil la teoria de fa 100 anys, però està clar que a la humanitat el que ens agrada és complicar-nos una mica la vida i això sí que ho sabem fer bé. Estic segur que els avenços tecnològics ens ajuden a progressar, que les xarxes socials ens faciliten la comunicació, que la investigació científica ens dona unes condicions de vida més dignes. Segur que sí. El que no tinc tan clar és si avui la gent és més feliç que fa 100 anys. Els nens i els nois sembla ser que cada dia consumeixen més televisió i en canvi consumeixen més internet. D'aquesta manera, d'aquesta forma, poden veure el que volen i en el moment que volen. Aquest fet ha provocat que personatges coneguts com a mediàtics a la tele hagin deixat de ser-ho i en canvi hagin aparegut els influencers o els youtubers. Ara els influencers són els substituts d'aquests personatges mediàtics. Són aquells personatges que tenen influència sobre la resta de la societat. Parlo d'influencers i de youtubers perquè si no en coneixeu cap o no en seguiu, com cal dir-ho en l'argot virtual, heu de saber que es tracta de gent que lluita per poder tenir més followers, o sigui, més seguidors. La diversitat temàtica d'aquests youtubers és extraordinària. Els que més m'impacten són els que fan retos. Els seguidors que proposen fer alguna cosa, ells les fan i així aconsegueixen tenir més seguidors. És curiós, no? Però un reto que té molt èxit, per exemple, és fer una putada amb algú que passa pel carrer, anar a l'institut sense sabates, fumar a classe, tirar-se un rot mentre el professor està explicant la creació de l'univers. Sembla increïble, no?, tot això, però aquestes coses donen seguidors a aquests influencers i fan que alguns influencers cada cop siguin més famosos. Hi ha altres youtubers, no tan famosos, però que també fan coses, com diria algú. Alguns fan tutorials perquè els seguidors sàpiguen utilitzar algun programa d'ofimàtica. D'altres ensenyen a cuinar, a fer exercicis de matemàtiques i fins i tot he trobat algun internauta, amb pocs seguidors això sí, que ensenya a embatar unes espardenyes de pagès, cosa que molts de nosaltres potser no hem fet mai, no? Amics, avui us ensenyaré
Aquest és el vídeo del youtuber que ensenya a embatar espardenyes. Però com podeu veure, no? A internet podeu trobar de tot, no? Podeu trobar influencers i fins i tot podeu trobar nens de 10 anys que expliquen a posar unes espardenyes, no? Bueno, he sigut gràcies a aquest nen que ho he après a fer jo, perquè la veritat és que fa molts anys que no me'n posava o que no me les posaven, diguéssim. Bueno, ara torna a repetir l'operació i ja està. Després vaig buscar al diccionari, a l'Enciclopèdia Catalana, la definició d'esperdenya, no? Perquè bueno, tenen per esperdenya això, no? Que és el que venien a casa. I el que diu el diccionari és el següent, no? El pergat en castellà, o robe solid sandal en anglès, és un calçat de sona de cana entrenat, també pot ser d'espart o jute, amb puntera i taló de roba gruixuda, i generalment amb dues vetes que es lliguen al turmell. Alguns tipus d'esperdenya són característiques de determinades poblacions o àrees, com l'esperdenya de Valls, que és amb 7 vies de veta per banda, l'esperdenya valenciana, amb dos parells de vetes unides al centre de la puntera, l'esperdenya empordanesa, que és blanca i que cobreix amb tela tot el peu, etc. L'esperdenya ha estat el calçat tradicional de la gent de pagès, sobretot a les zones poc humides i també de les classes populars urbanes. Per la seva lleugeresa fou utilitzada per les tropes lleugeres de la corona catalano-aragonesa i el 1694 fou imposada per decret reial a la infanteria hispànica. La fabricació d'espardenyes fou tradicionalment feta en obradors de caire familiar arreu dels països catalans on es conreava cànem. Tingué especial importància la indústria espardenyera al País Valencià, a la Vall d'Uixó, a Elda, a Elx, precedents de les grans indústries modernes del calçat. Foren també centres importants espardenyers Sant Llorenç de Cerdanys, al Vallespir, Tortellà, a la Garrotxa, Benavarri, a la Ribagorça. Actualment han desaparegut parcialment els obradors i la indústria espardenyera ha derivat en general a d'altres menes de calçat lleuger, amb tot on manté la manufactura de tipus menestral. Però avui encara se'n fabriquen d'espardenyes. Alguns models han evolucionat fins i tot podem comprar espardenyes de la marca Nike, que costen 85 euros. Aquesta espardenya s'utilitza per a la pràctica d'esports que normalment es practiquen amb el peu descalç, com és el ioga o el pilates. Als anys 70, el dissenyador Yves Saint Laurent, durant una fira a la ciutat de París, va demanar la fabricació d'unes espardenyes que fossin prou refinades perquè les pogués utilitzar a les seves passarel·les, i l'empresa Castanyer es va convertir en la primera empresa a realitzar unes espardenyes amb cunyes. I és així com les espardenyes catalanes passen de ser un calçat que antigament era usat per soldats i camperols a estar present a les passarel·les de les firmes més exclusives. Fent un salt enrere en el temps, me'n vaig ara a principis del segle XX, concretament a l'any 1910 i 1914, que és quan van néixer els meus avis, el Josep i la Josefina. Els meus rebesavis, que eren de l'Alta Ribagorça, concretament de Benavarri, important centre espardenyer, com he dit abans, van anar a viure a Esplús, un poblet de l'Aragó, i bueno, van anar per motius de feina perquè treballaven en la construcció de carreteres.
un d'aquests rebesavis, l'Antonio, que es va casar, va tornar a Catalunya on va tenir tres fills. I un d'aquests tres fills, que també es diu Antonio, és el pare de l'avi Josep Bastida. Cap a l'any 1931 l'avi coneix l'àvia Josefina en un ball d'un mític local de la ciutat, inaugurat a principis del segle XX, La Palma, que avui dia encara coneixem. En aquella època els avis viuen al carrer Prat de la Riba, al costat de la Caixa, i l'avi treballa a Calgràs, un magatzem de calçat que hi ha al carrer Llobera. La primera de les tres filles dels avis Bastida, la tieta Fina, neix a l'any 36, 5 anys després d'aquest ball a La Palma. Un mal any, tenim en compte que ens vam començar a matar entre nosaltres amb l'esclat de la Guerra Civil Espanyola, que va començar aquell estiu del 36. La guerra és un canvi de guió inesperat en qualsevol trama argumental i no va ser menys en el cas dels Bastida. A l'avi li va tocar anar al front a les Terres de l'Ebre, concretament al Canyiz. I l'àvia, com tenia alguns cursos d'infermeria, va estar treballant en un hospital militar que estava situat on hi ha el Pere Mata. Durant aquest temps de guerra, la tieta Fina es queda amb els seus avis, amb l'Antonio i la Ramona. Tot aquest fatal episodi de la història no acaba fins l'any 39. 3 anys de guerra que destrossen un país i que a dia d'avui encara queden ferides per curar. Tot i així, quan l'avi torna de la guerra, les coses han canviat molt, a tot arreu i a Reus concretament, i la feina al magatzem de calçat de Calgràs no té continuïtat. I és aquí quan l'avi es decideix a iniciar el seu propi negoci. Els avis es traslladen a viure al carrer de la Galera, al costat d'on hi ha la botiga Geox actual. Als baixos de la casa hi munten una petita botiga, taller, on l'àvia confecciona les espardenyes. Bàsicament la seva feina consisteix en embatar les espardenyes. Per una banda compren les soles d'espar i per una altra compren les vetes, i l'àvia es dedica a cosir les sabates. Mentre l'avi, primer a peu i més endavant en bicicleta, comença a fer ruta per les botigues de la zona venent les espardenyes que l'àvia anava fabricant. A nosaltres se'ns fa molt difícil visualitzar un comercial anant a vendre en bicicleta. Dubto que avui existissin comerciants si no tinguéssim els cotxes que tenim avui dia. A l'any 37, però, les condicions laborals eren molt dures. Calia suar la gota per guanyar-se el sou i mai més ben dit. Us imagineu en ple mes d'agost agafar la bici i anar a la Selva del Camp, Alcover, Valls, Tarragona, Torredembarra, i així dia rere dia per vendre uns parells d'espardenyes? Doncs en aquell moment era així i no hi havia altra manera de fer-ho. El dia que l'avi venia 6 parells, l'avi en fabricava 6 més per l'endemà, i així és com van anar creant la marca de Cal Bastida. La família va continuar creixent i van néixer la tieta Ramona i la meva mare, la Montserrat. 7 anys després, el 1944, els meus avis es van comprar la casa del carrer Galió número 2, una casa bombardejada durant la guerra que calia de reconstruir. Així ho fan i es traslladen al magatzem del carrer Galera al carrer Galió, i també lloguen el local del carrer Galera número 13, que és on instal·len la botiga. Una dada important i ben curiosa és el logotip de la marca Bastida, veiem aquesta foto. En aquesta imatge ja podem apreciar el rètol de la botiga, que actualment encara conserva la mateixa tipografia. Amb el pas del temps s'ha anat actualitzant, però mantenint sempre el mateix estil. El negoci va creixent i ben aviat necessiten personal perquè els ajudi a la producció de les espardenyes. Algun veí del carrer, algun conegut, gent que comencen a embatar espardenyes per ells, pels avis. La producció va endavant. Tot i el creixement del negoci, és un temps que aprofiten per estalviar, gastaven molt poc i treballaven molt. En aquesta època, el carrer Galera ja començava a tenir un esperit comercial, l'esperit que té avui. On hi ha la perfumeria d'Afos, hi havia Cal Bequeries, un magatzem de queviures. On hi ha el Cotoni, hi havia Cal Fuster, un magatzem d'ous. Els fusters són els avis del Màrius Pàmies, perquè ens entenguem. L'Esmolet també hi era, el senyor Sans, avi de la Noemí Llaurador.
Els pagesos de la comarca, recordo que aparcaven davant de la ganiveteria i portaven o venien a recollir les eines de treballar al camp ja ben esmolades. Més cap a la plaça Mercadal hi havia Cala Carme, una botiga de queviures que recordo molt especialment. El terra no era ni de parquet ni de marbre, no. Era de ciment, mig trencat i humit, i la senyora Carme hi tirava aigua abans d'escombrar-lo. Hi havia piques de marbre i una capsa de fusta on hi tenien el bacallà salat. Hi vaig passar moltes estones i en tinc molts records. Al carrer no hi havia persianes. Les portes eren de color verd i les finestres tenien com uns porticons de fusta que el Sebastià, el marit de la Carme, retirava al matí i al vespre les tornava a col·locar. Segurament aquella botiga avui serviria de plató de Hollywood per una producció cinematogràfica. Al costat mateix de Cala Carme hi havia la botiga de roba del Margalef, una botiga amb terres hidràulics i uns taulells de fusta. D'aquesta botiga sempre m'havia cridat l'atenció els llums antics que hi havia sobre el taulell de fusta. Eren uns llums de gas que ja no funcionaven quan jo els vaig conèixer, però que encara conservaven les gasses que algun dia havien il·luminat aquell espai. Llavors em cridava l'atenció aquests llums, però avui semblarien de ciència-ficció. Pensem que els telèfons mòbils són la gran revolució dels darrers temps, però déu-n'hi-do com han canviat els llums, també, i els ploms. De la il·luminació LED, els llums de gas no han passat tants anys. A principis del segle XX a Reus, l'enllumenat elèctric no era gens usual. A les cases particulars hi va començar a arribar la llum a partir de l'any 1908. I aquí a la plaça Prim, per exemple, o a la Mercadal, els fanals amb gas van funcionar fins l'any 1965. No fa pas tant. Avançant pel carrer Galió, direcció a la plaça de les Basses, on ara hi ha la botiga infantil de la Xicalla, hi havia una petita papereria quiosc on hi havia baldufes de fusta i algunes joguines molt rudimentàries de plàstic. Per accedir-hi calia pujar un parell d'escales de pedra d'una alçada considerable. I al costat de la nostra botiga hi havia el magatzem de l'Alfredo Manuel, on ara hi ha el Descú. I davant hi havia la llibreria Gaudí, que es va obrir l'any 1966. Hi havia, ja. I ja arribant a la plaça de les Basses, a mà esquerra hi havia una tintoreria, la Ràpita o la Ràpida, ja no recordo gaire bé com es deia. I potser és per això, per aquestes imatges que tinc de quan era petit, que em vaig dedicar professionalment a enregistrar imatges. Sempre he pensat que aquestes imatges que enregistro, ara, a la meva feina, serviran per a que les generacions futures tinguin constància i documentació d'un temps passat. Un temps passat que no és res més que una arrel. I és important conèixer les nostres arrels. No hem de tenir por de parlar del passat, perquè gràcies al passat podem viure el present i planificar el futur. Conèixer les nostres arrels ens ajuda molts cops a entendre per què som de la manera que som. Els records els anem creant amb el pas del temps, gràcies en certa mesura als suports visuals. Si ens deixem portar enrere en el temps, som capaços de recordar moments, llocs, olors o fins i tot sensacions que mai abans havíem imaginat que seríem capaços de recordar. Mentre pensàvem en el magatzem de l'Alfredo Manuel, per exemple, m'ha vingut aquella olor de plàtan tan especial que feia. O l'olor del carrer, després de ploure, aquella olor de terra mullada que avui ha desaparegut dels centres de les ciutats. O l'olor d'espart que feia l'espardenyeria de casa. Sempre he pensat que les imatges haurien d'anar acompanyades de la seva olor. Els nens d'avui tindran una visió de la seva infantesa molt diferent. Les fotografies ens ajuden a recordar. Sense anar més lluny, els somnis són imatges que molts cops ens transporten en el temps. Les imatges, tant si són fotografies o imatges en moviment, ens ajuden a reviure moments que pensàvem que teníem oblidats. Aquests dies, mentre cercava fotos de l'any 1910 o de com era Reus fa 50 anys, he descobert i retrobat imatges que ja les tenia arxivades. Sembla que el carrer Galera o la plaça Mercadal sempre hagin estat espais per a vianants, però no fa tants anys que ho són. Durant molts segles han estat espais, però no han circulat animals amb carros i cotxes.
D'aquí pocs anys els records que tindran les persones seran molt diferents dels que tenien els nostres avis. Els avis, amb sort, podien tenir alguna fotografia de quan eren nens. Jo dels darrers 15 anys en tinc fetes prop de 25.000 de fotografies. Això vol dir que gràcies a la fotografia i al cinema passarem del record selectiu de moments puntuals del nostre passat a tenir una pel·lícula cronològica de les nostres vides. Avui m'hagués agradat ensenyar-vos el vídeo del carrer Galera l'any 1970, però és impossible, no l'he trobat, no existeix. En canvi, el vídeo del mateix carrer el dia 4 d'abril de l'any 2018 ja està fet. O sigui que aquest exercici de record o de cerca d'informació que ens cal fer ara per saber com era el carrer fa 48 anys, d'aquí 48 anys més només serà una qüestió de buscar en un arxiu d'un ordinador i poder-li fer un clic i veure'l. Ara m'agradaria que ens avancéssim al futur. Un futur molt llunyà, d'aquí 1.000 anys. L'any 3018. Avui dia és tan fàcil amb les tecnologies que tenim. No cal ni que tanquem els ulls. D'aquí 1.000 anys, tothom que vulgui podrà veure el carrer Galera tal com era 1.000 anys enrere, o sigui avui. Sembla una tonteria, però què pensaríem si ara poguéssim veure aquest vídeo de l'any 1918? És per això que dic que els joves d'avui tindran un record del seu passat molt diferent del que podrien tenir els nostres avis. Aquest és el vídeo del carrer Galera fet ahir, tal com el veuran d'aquí 1.000 anys. No? I en canvi nosaltres no el podem veure el de fa 50, no? Tornant a l'any 1945, al carrer Galió hi ha el magatzem d'espardenyes i al carrer Galera la botiga. Els avis lloguen llavors als baixos on hi ha la botiga del carrer Galera 13, la casa on fins l'any passat hi havia la sabateria Bastida. I va ser l'any 1966 que la casa estava en molt males condicions i es va haver d'enderrocar. Aleshores la botiga canvia de costat de carrer i s'instal·la al carrer Galera 13, on hi havia els Salazones Montaner. Aquí podeu veure a la fotografia la botiga Bastida amb l'aparador de Nadal, el rètol de la ganiveteria Sants al fons i els Montaner entrant una barrica a la seva botiga. Que igual que ara. Els senyors Montaner es jubilen i el local es reforma perquè els avis hi puguin continuar el negoci de les espardenyes. Aquesta botiga ja té un caire molt modern i molt comercial. La va dissenyar el Josep Maria Baiges, pare de l'actual Josep Baiges, el periodista i cronista de la nostra ciutat i amic dels avis. El Josep Maria Baiges, a més d'haver dissenyat diversos locals de la ciutat, també era pintor i músic i compositor de diverses sardanes. Per exemple, l'himne del Paret Ganxet és obra seva. Aquesta botiga, obra, com he dit, del Josep Maria Baiges, és dels primers records que tinc de la meva infantesa. Jo vivia al carrer Galió i l'àvia i la meva mare treballaven aquí. Uns anys abans, el 1966, l'avi va comprar el local del Passeig Sunyer, on finalment es va instal·lar el magatzem que també vaig conèixer de petit. Diria que tots els cosins hi vam començar a fer les primeres pràctiques laborals en aquest local. Descarregàvem camions de sabates, fèiem córrer gènere de les prestatgeries i preparàvem comandes que cada dia se servien a botigues d'arreu del país. Al magatzem del passeig hi arribaven mercaderies de moltes fàbriques de calçat, del Moliner, del Segarra, de la Victòria, de la Cadena i un llarg etcètera. Llavors, les espardenyes de pagès ja van anar deixant lloc a calçat de tot tipus. Les sabates es compraven a la Vall d'Uixó, a Logronyo, a Salamanca i sobretot a Elx. Ja el 1982 vam inaugurar l'emblemàtica botiga Bastida del carrer Galera número 13. Aquesta botiga es va actualitzar fins al seu tancament l'any 2016. Uns anys abans, però, l'any 1989, la meva mare va ampliar el negoci i va crear la marca Bastida Pauets, una sabateria al local de la botiga que havia projectat anys abans el senyor Baiges, just davant de Bastida. Les sabates ja no es fabricaven a casa.
L'empresa es va convertir en una espècie d'empresa logística des d'on es movia la mercaderia. Sempre penso que l'avi va ser un visionari molt avançat al seu temps. Va crear un centre de distribució, com és avui el portal d'Amazon, però 50 anys abans. Les fàbriques no tenien la capacitat de vendre el que produïen directament a les botigues. A més, les botigues no es podien abastir amb el calçat d'una sola fàbrica. I gràcies a la figura del magatzem, les botigues podien comprar qualsevol tipus de calçat. Les típiques espardenyes, calçat esportiu, sabates de mudar, xancletes per anar a la platja i un llarg, etc. El magatzem va creixent ràpidament i un equip de comercials, venedors, són els encarregats de fer la feina que havia fet anys enrere l'avi. Ara, amb les maletes carregades amb el mostrari de cada temporada, els viatjants fan rutes per tot el territori. Ja no era com l'època de les espardenyes de pagès. Ara ja tenim centenars de models diferents de sabates en diferents teixits i colors. Es va passar de calçar peus a guarnir-los per anar a la moda. Embatar espardenyes ja forma part de la cultura popular. I les fàbriques de sabates es comencen a industrialitzar i s'especialitzen en productes més concrets. Les soles pneumàtiques i de goma van prenent el relleu a l'espart i els teixits i la pell a les vetes de cotó. El magatzem del Passeig Sunyer és un edifici d'estil modernista, de principis del segle XX. 1.200 metres quadrats que ja no tenien res a veure amb el local que havien tingut al centre de Reus. Aquí les capses de sabates estaven molt ben ordenades, en estanteries que anaven fins al sostre de la nau. Estanteries que formaven passadissos de punta a punta del magatzem, deixant pas als carretons que servien per preparar les comandes dels clients. De petit em costava una mica entendre que els encarregats de preparar les comandes poguessin saber-se de memòria on estaven ubicades totes les sabates. A mesura que anaven sortint caixes, els prestatges hi quedaven forats buits i calia fer córrer el gènere, com deia l'avi. Es tractava d'omplir els espais buits, sempre tenint en compte les talles de les sabates, de manera que sempre estiguessin molt ben ordenades per facilitar la feina de preparació de les comandes i deixant així el màxim d'espai lliure a l'estanteria per poder anar emmagatzemant els nous parells que anaven arribant. El magatzem és al Passeig Sunyer, però continua pel carrer Verdaguer, ocupant més de la meitat de l'illa de cases. I és pel carrer Verdaguer per on arribaven els camions que descarregaven les mercaderies. Sovint es descarregaven camions sencers que portaven milers de parells de sabates. Llavors s'ordenaven tots a l'espai central del magatzem, es repassaven les notes per comprovar que no hi faltés cap parell i tot seguit es col·locaven les sabates a les prestatgeries que ja estaven a punt per rebre el gènere. Cap a l'any 80 el magatzem encara va continuar creixent i es va comprar una nau que estava a tocar, el mateix Passeig Sunyer. Era una antiga nau de Cal Cox, més prestatgeries de sabates i més passadissos. Semblava que mai s'acabaria aquella entrada i sortida de camions, però a finals dels 90 la cosa sí que va anar canviant. Les marques cada cop van anar prenent més terreny al producte local i la figura del magatzem va començar a perdre el protagonisme que tenia. Les fàbriques de calçat i les mateixes marques internacionals es volen estalviar el pas intermedi i els comerços ja poden començar a comprar el producte directament a les fàbriques. La globalització té aquestes coses. Les grans marques van necessitar els petits empresaris locals per poder introduir el seu producte. Però un cop el públic consumidor d'aquelles marques ja ho van conèixer, van ser les mateixes marques que es van anar establint les seves pròpies botigues a les ciutats. Ara els petits magatzems de mercaderies ja no tenen sentit i les marques dissenyen, fabriquen i venen. Un cop acabada l'etapa del magatzem, la meva mare, junt amb els meus germans, el Jordi i la Montse, continuen el negoci. Actualment a Reus, al carrer Galera, on el senyor Baiges hi havia projectat la primera gran botiga, ara hi ha la botiga especialitzada en la marca de calçat Geox. A Tarragona, gestionada per la Mona, hi ha una botiga especialitzada en calçat infantil, un vestit de pauets. I a Cambrils
El Jordi controla tres botigues on s'hi poden comprar tot tipus de sabata. O sigui que ja ho sabeu, si teniu peus per calçar, a Cal Bastida heu d'anar. Moltes gràcies. I portat l'última sabata de la sabateria, quan la va tancar la mare, ens en va guardar un parell per cada fill i aquest és el mig parell que em va tocar, la meitat del parell que em va tocar.